de feministes dintre de l'Assemblea Feminista de València ha decidit entrar a ocupar delegació de govern per a poder parlar en la delegada de govern sobre la derogació de la llei Mordassa, que és el primer punt que es demana, que se reconega que les primeres afectades són les companyes migrants d'aquesta llei. També s'exigeix que es lleven les multes al moviment feminista que des de 2018 s'estan posant al col·lectiu de l'Assemblea Feminista i dintre d'este 2020 també s'han posat multes que tenen que veure en la seva delegació de govern, en concret en el seu mandat. I després, per últim, volem que es reconega la violència policial de les últimes setmanes per la llibertat d'expressió. Un poc, i per això s'ha ocupat, s'ha entrat dintre i s'està fent una resistència pacífica. És superimportant parlar de la resistència pacífica, ¿vale? No es vol ningú tipus de violència, estan resistint pacíficament. Bueno, es va decidir que havíem entrat i hem entrat sobre les 10, 10 i quart del matí, s'enclava dins, de manera pacífica, torni a dir, no ha hagut ningú altercado de ningú tipus, la policia s'ha un poc apartat i s'han clavat a terra i s'han fet una sentada. Y un poco así, no sé lo que ha pasado. Y aquí estamos el resto pues dando apoyo para que se oiga también fuera que no son solo 20, que somos todas juntas y eso, que si nos tocan a una, nos tocan a todas.